president de l'Associació Universitària de Cerdanya, secretària general de la Universitat Ramon Llull, directora de la Universitat d'Estiu Ramon Llull, doctora Anna Berga, alcaldes, regidors d'Ajuntament, president del Consell Comarcal de la Cerdanya. Permeteu-me també que abans de res agraeixi especialment al senyor Antoni Bolinches, que avui ens acompanya aquí a Puigcerdà per impartir aquesta conferència inaugural. Ja sabeu que la Universitat d'Estiu realment no comença ara, sinó que en realitat ha començat aquest matí, que han començat els primers cursos, però en qualsevol cas, com sempre i com és tradicional, l'acte d'inauguració o d'obertura oficial d'aquesta Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà 2014, 7a edició d'aquesta universitat, la fem com sempre el dilluns al vespre aquí al museu. Per tant, sigueu tots molt benvinguts i especialment també la gent de la comunitat universitària i els membres de l'AUSA. Sense més, li passo la paraula al senyor Francesc Armengol, president de l'Associació Universitària de Cerdanya, que ens farà la presentació del conferenciant d'avui. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom. Ja veig, senyor Bolinches, gràcies per acceptar la nostra convidada per estar avui aquí a Puigcerdà amb nosaltres. Qui és Antoni Bolinches? Antoni Bolinches neix el 1947, és llicenciat en Filosofia, Ciències de l'Educació i és grau en Psicologia i màster en Sexualitat Humana. És un dels introductors de la psicologia humanista a Espanya i des d'aquest enfocament s'ha especialitzat en el tractament dels conflictes de parella, les disfuncions sexuals i les teràpies de creixement personal. L'any 1994 va fundar el seu institut i l'any 2004 va crear la teràpia vital, una metodologia terapèutica creada per afavorir la realització personal. Les seves teories sobre l'autoajuda estan àmpliament desenvolupades en diferents llibres del tipus autoajuda. És professor i coordinador del màster de Sexologia Clínica i Salut Sexual de la Facultat de Medicina de la UB i professor col·laborador en màster d'Educació Emocional de la mateixa Facultat de Pedagogia en aquesta mateixa Universitat de Barcelona. És també professor convidat d'altres universitats i institucions acadèmiques. Ell és membre de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i de la Salut de Catalunya i de Balears i de la Federació Espanyola de Societats de Sexologia. Col·labora habitualment, per exemple, en el programa de Gaspar Hernández, que vam tenir de conferenciar aquí aquest hivern amb nosaltres, amb diferents mitjans de comunicació, i la seva àmplia activitat clínica, pedagògica i divulgativa l'han convertit en un dels professionals de prestigi que està creant escola entre les noves generacions de psicòlegs espanyols i universitaris. Avui, i una vegada més gràcies per estar aquí, el professor Bolinches ens dictarà la conferència La felicitat personal, una recerca interna. Té la paraula. Molt bé, gràcies. Batlla, Albert Piñeira, gràcies a Francesc Armengol, gràcies també a tots vostès per assistir-hi. Les noves tecnologies. Bé, doncs parlarem una estona de la felicitat. Sí? Sent bé? Sí? Sí? No. Sí? Molt bé. Aquest sóc jo, aquests són vostès. Encantat de compartir aquesta estona i veritablement espero que aquestes reflexions sobre la felicitat, més exactament de com jo veig la felicitat. Per tant, és la meva teoria personal de la felicitat, encara que lògicament està marcada amb el model terapèutic o l'escola psicològica des de la que jo em vaig iniciar fa molts anys. Mirant a tots vostès, encara no havia nascut ningú, perquè tots els veig molt joves. I la felicitat personal va ser el meu segon llibre, és de l'any 1995, sortosament des d'aleshores es segueix reeditant i sempre faig la mateixa pregunta a l'auditori. Des d'aleshores he fet moltes xerrades perquè jo penso que la felicitat és la gran aspiració de l'ésser humà. L'altre problema és què és la felicitat i com la podem conquerir. I la proposta que jo faig és que la felicitat és una recerca interna
Per tant, és una cosa que no podem trobar fora de nosaltres, sinó dins nostre. És un enfoc, podríem dir, humanista de la felicitat. La felicitat associada a la maduresa personal. Evidentment, hi ha uns requisits previs. Primer requisit previ, la salut. Si no tenim un mínim de salut, és difícil ser feliç. Un segon requisit previ, un mínim de benestar econòmic. I, com deia ara els amables presentadors de la meva conferència, hi ha un tercer aspecte importantíssim, que aquest no el pot assolir tothom, però vostès sí, que és viure a Puigcerdà. Però clar, això no està a l'abast de tothom. Per tant, els que vivim fora de Puigcerdà també podem ser feliços, però sense aquest marc, sense aquest entorn, que també lògicament contribueix al benestar psicofísic i crea les condicions per afavorir aquest procés de recerca interna que comença amb una complexa xarxa d'interaccions entre 3 facilitadors i 3 dificultadors. El primer, veieu, facilitadors, congruència interna, realització personal i amor harmònic, i dificultadors o antagonistes, sentiment de culpa, sentiment d'inferioritat i buit afectiu. Bé, la idea que defensa la felicitat personal és que la dialèctica interna que es produeix entre aquests 3 grans facilitadors i els 3 antagonistes o dificultadors és la que possibilita aquest sentiment psicofísic de benestar, al que li hem posat el nom de felicitat. I a més se'ls he posat amb l'ordre amb el que veritablement convindria que es produïssin. Mireu que parlo primer de la congruència interna. Què és la congruència interna? Tots alhora no, sisplau. Resoldre les ambivalències, resoldre les contradiccions. Quantes vegades ens preguntem, és que no m'aclaro jo mateix. El meu cor diu una cosa, això molt les dones. El meu cor diu una cosa i el meu cap en diu una altra. Per exemple, amb l'elecció del subjecte amorós, aquesta dialèctica es veu claríssima. Ai, aquest m'agrada, però no em convé. Aquest em convé, però no m'agrada. I què feu? Us quedeu amb el que us agrada però no us convé. I després amb el que ens rectifiqueu. I si madurem, aleshores trobem el que ens convé i el que ens agrada. Perquè aleshores les persones assenyades el que fan és seleccionar les relacions que poden ser profitoses en el sentit no d'aprofitar-se'n, sinó d'enriquir-se. Per tant, primer de tot, congruència. Resoldre les contradiccions internes i veurem com es fa. A partir d'aquí, importantíssim, realització personal. Què és la realització personal? Molt senzill. Expressar amb allò que fem part de les nostres capacitats essencials. Quin és el gran problema? Que això ens convindria que fos mitjançant a l'exercici professional. Per què? Perquè passem una tercera part de la nostra vida treballant. I quin és el problema? Que sabeu quin percentatge de persones es senten realitzades mitjançant la feina? Té un percentatge. Al voltant del 15% només. El 50% estan conformats i el 35% estan frustrats. Aquí rau una de les grans dificultats de la felicitat i alhora un dels grans drames del nostre model de societat. Que ens van dir allò de guanyaràs el pa amb el suor del teu front i ens ho vam creure. I aleshores sembla que no puguem sentir-nos realitzats mitjançant la feina. Però el que aconsegueix expressar amb allò que fa, les seves virtualitats i capacitats bàsiques, té una important font de felicitat. I després, el tercer factor. I per què dic que l'ordre ha de ser aquest? Molt senzill. Perquè la gent no ens estima per la nostra necessitat de ser estimats. La gent ens estima pel bon rotllo que portem a la relació.
Per tant, curiosament, quan més necessiti jo que tu m'estimis, menys m'estimaràs, perquè veuràs que sóc una càrrega per tu. Quan el que tu vols trobar amb mi és una relació enriquidora, còmoda, constructiva, una relació amorosa perquè funcioni, ha de tenir prou compatibilitat sexual, prou harmonia en caràcters, valors, categories morals i projecte de vida i prou sintonia amb el projecte de vida que els dos poden i volen portar a bon termini. Però això només és possible quan jo tinc clar el que soc, tinc clar quina és la meva seguretat i tinc clar que per estar amb una altra persona no puc deixar de ser jo mateix. Sabeu que a mi m'agrada fer aforismes, doncs un dels meus aforismes sobre la felicitat a la parella dic que el secret d'un matrimoni és casar-se amb l'altre sense divorciar-se d'un mateix. El problema és que masses persones ens divorciem de nosaltres mateixos per intentar complaure l'altre. Per què? Perquè no tenim prou seguretat. I per això la teoria que plantejarem aquí de la felicitat és una teoria de la felicitat de les persones madures. Perquè quan un és immadur, aleshores la felicitat sempre és fràgil, sempre està hipotecada, perquè depèn únicament del benestar immediat. Després veurem que per ser feliç sempre hem de poder ser feliç amb tot, perquè ser feliç amb els bons moments, això és facilíssim. L'Eugeni tenia un acudit sobre el pòquer que deia: me encanta jugar al póker y perder. Diu, y ganar, diu, y ganar ha de ser la hòstia. Això passa amb la felicitat. Ser feliç amb els bons moments és fàcil. El que és difícil és ser feliç amb els mals moments. Però la persona segura ho aconsegueix. I curiosament, aconsegueix ser feliç sent segura perquè primer accepta els mals moments sent insegura. I gràcies a la seguretat que assoleix superant els mals moments, aconsegueix la seguretat que afavoreix la felicitat. I encara que sembli un joc de paraules, és més un joc psicològic. Un joc psicològic del que podem gaudir, no l'hem de patir. Però malauradament hi ha coses que dificulten aquest gaudi, que són els tres antagonistes o dificultadors. Aquest és el gran problema, el gran drama de l'ésser humà. Per què poso com a antagonista de la congruència interna el sentiment de culpa? Perquè el sentiment de culpa és el gran inhibidor de les satisfaccions. Vosaltres he dit que som molt joves, no heu viscut aquesta època, però jo, per exemple, que tinc 67 anys, encara que sembli que només en tinc 66 perquè em cuido, quan jo era jovenet, la masturbació, per exemple, era pecat. I aleshores, els joves teníem una opció: o et masturbes i superes el sentiment de culpa, o no et masturbes per no sentir-te culpable. El que no pots fer és les dues coses alhora, perquè aleshores et neurotitzes. Bé, cada un resol com pot, i això és el sentiment de culpa, l'inhibidor de la nostra felicitat, perquè fem coses que ens donen felicitat, però alhora ens generen culpa. Per què? Perquè no hem aconseguit la congruència interna. Com s'assoleix la congruència interna? Ara ho explicarem. Segon factor, sentiment d'inferioritat. Si jo em sento inferior, mai expressaré les meves capacitats, perquè sempre creuré que el que jo faré no serà prou bo. Per tant, jo he de tenir una certa confiança en les meves qualitats. Si no, serà impossible que jo cregui que jo puc fer, pot ser útil, pot ser bo, es pot fer amb una dignitat i amb una eficàcia, per mi, de tots els eslògans que ha creat la Generalitat de Catalunya, hi ha un que és genial, que el podríem assolir també com un missatge humanista. El subscriveixo totalment. La feina mal feta no té futur. La feina ben feta no té fronteres. I això és vàlid pels països, però sobretot és vàlid per les persones. Fem les coses bé, perquè fer les coses bé és la primera font
de la satisfacció. I quan no podem fer les feines que ens agraden, el que sí podem tenir la satisfacció de fer bé les feines que fem. I tindrem com a mínim la gratificació de la feina ben feta i no ens sentirem inferiors, perquè tota feina és digna si es fa dignament. I per acabar, el gran problema de l'amor harmònic, el buit afectiu. Clar, evidentment, per què jo, si no tinc una bona autoestima, si no tinc seguretat en mi mateix, si no em veig en valors, per què creure jo que tu m'has d'estimar? I si m'estimes, saps què faré? Sempre dubtaré de que m'estimes. I sempre t'estaré preguntant perquè m'ho confirmis. Saps què faràs d'aquí 3/4 d'hora? Diràs, escolta, tio, mira què ets pesat, no t'he dit que sí. Que m'estimes, sí. Que m'estimes, sí. Que m'estimes. Vés-te'n on sigui. Per què? Perquè com necessito que tu em conformis, que em confirmis que m'estimes per una raó, perquè jo dubto de ser estimable. Per tant, la primera estimació que no ens pot mancar mai és la pròpia. I ara veurem com afavorim aquest model de felicitat fonamentat en la seguretat. Ha quedat clar l'esquema? Els facilitadors, els dificultadors, la dialèctica interna, aquí tenim les definicions operatives, el qui vulgui tenir el PowerPoint, cap problema, jo soc partidari de la psicologia humanista i nosaltres tenim un principi que diu que ningú sap tant com tots plegats. Per tant, tant de bo el que cada un de nosaltres sap, ho posi al servei i a l'abast de totes les altres persones. Per tant, aquest PowerPoint està a la vostra disposició. No cal repetir literalment el que hem dit. Aquí teniu els 3 facilitadors i aquí teniu els 3 dificultadors. Queda clar això? Després obrirem un torn de preguntes. I això sí, preguntes que siguin faciletes, perquè si no, no les podrem contestar. I aleshores, una teoria de la seguretat personal que afavoreix la felicitat a les persones madures, perquè si no la felicitat, com hem dit, sempre estaria en precari. Quin és el problema? Que el nostre model de societat ha creat un confusionisme psicològic que dificulta la percepció de seguretat, perquè s'ha produït un error d'incalculables conseqüències que d'alguna manera i modestament jo estic intentant reparar amb una nova teoria de la seguretat personal, que és la que sortirà en un proper llibre per Sant Jordi de l'any vinent. I quin és aquest error? Que ha fet fortuna un concepte, el concepte d'autoestima, i l'hem associat a la seguretat, quan no són la mateixa cosa. Per què? Molt senzill, perquè jo dic que aixequi la mà aquell de vosaltres o vostès que tinguin bona autoestima en algun aspecte, que aixequin la mà, sisplau. Ningú té bona autoestima en res? Ara m'espantava. Però qui té mala autoestima en alguna cosa, que aixequi la mà també. Pues segurament també. Algú ha dit tots. Tots tenim fonts de seguretat i fonts d'inseguretat. I si creiem que la inseguretat és el mateix que l'autoestima, no entenem per què en unes coses tenim seguretat i en l'altra no. I el que jo proposo és superar aquest model tan reduccionista d'autoestima igual a seguretat, i el model que posa i proposa la teràpia vital, que és el meu model terapèutic, és que hi ha 4 vies diferents d'assolir la seguretat. Una és l'autoestima, per donar-li un valor més restringit, l'altra és l'autoimatge, l'altra és l'autoconcepte i l'altra és la competència sexual. L'autoestima què és? Molt senzill, el que jo m'estimo. I de què depèn el que jo m'estimo? De com m'he sentit estimat a la infantesa, més els reforços afectius posteriors. Si a tu t'estimava el pare, la mare, els avis, i després t'han estimat els companys de classe i les nòvies, tu tindràs una bona autoestima. Però si no et vas sentir estimat de petit, això ho explico en el meu llibre Peter Pan pot créixer. Quan un té un dèficit afectiu a la infantesa, sempre serà la seva zona fràgil. Perquè encara que després t'estimin, al mancar-te aquelles estimacions primerenques, essencials, inicials, sempre dubtaràs, sempre serà la teva zona fràgil. I aleshores, deia la meva àvia, quien se pica ajos come.
I aleshores, segons les coses que a tu et molesten, sabràs quina és la teva zona fràgil. Imagina't que jo et dic a tu, no sé com t'aguanto. O, en lloc de dir-te no sé com t'aguanto, et dic sembles tonta. T'he dit dues coses diferents. Quina et molesta més, si fos veritat? Exacte. Sembles tonta amb què està relacionat? Amb l'autoconcepte. I no sé com t'aguanto amb l'autoestima. Per tant, si féssim un test molt ràpid, diríem que estàs millor d'autoestima que d'autoconcepte. I cada un de nosaltres podria fer aquesta prova. Per tant, autoestima, el que jo m'estimo en funció de com m'he sentit estimat a la infantesa, més el reforç posterior. Autoimatge, el que jo m'agrado. Clar, jo quan era jovenet tenia complex de petit. Ara segueixo sent petit però jo no tinc el mateix complex. Què he fet? M'he acceptat millor. I així és com ens millorem les persones. Millorant amb el que podem i portant millor el que no podem millorar. Perquè fem aquesta autoanàlisi i des de la intel·ligència constructiva decidim el marge d'intervenció que tenim amb aquells aspectes de la nostra realitat que ens agraden per desenvolupar-los i els que no ens agraden per corregir-los o portar-los millor. Autoimatge, per tant, el que jo m'agrada. I depèn dels trets psicoestètics. Malauradament estem vivint en una dictadura psicoestètica que és molt més estricta amb l'atractiu de la dona. Per això tantes dones fan intervencions de mamoplàstia. Es milloren el pit per resultar més atractives, perquè també afecta la seva competència sexual. Però el factor més important per assolir la seguretat és l'adequada gestió dels atributs i valors del tercer factor, l'autoconcepte. Què és l'autoconcepte? Els valors autodetectats. De la mateixa manera que per l'autoimatge és millor ser guapo que lleig, per l'autoconcepte és millor ser llest que tonto i simpàtic que antipàtic. Tot allò que la nostra societat diu que és bo posseir i nosaltres creiem que ho tenim en grau suficient està contribuint a la nostra autoafirmació. I després hi ha un quart factor que es desenvolupa de manera més tardia, que és la competència sexual. En tenim, per tant, la capacitat de gaudir i fer gaudir. Evidentment, per això necessitem certes experiències i, per tant, fins als 30 anys, quan ja hem acumulat una certa percepció de que nosaltres, quan tenim intimitat, gaudim i fem gaudir i ens sentim competents, aleshores també tenim una certa percepció de competència sexual. Clar, si jo em sento estimable, si jo em sento atractiu, si jo em sento competent i a sobre tinc un penis com el Nacho Vidal, doncs aleshores tindré una seguretat de ferro. Perquè tindré la seguretat de ferro perquè el penis també serà de ferro. Però com no tots tenim el mateix penis que el Nacho Vidal, evidentment cada un amb allò que té està on està i fa el que pot. I això és el que hem de fer amb els 4 facilitadors de la seguretat personal. Suggereixo que vostès, si els interessa aquest model, es puntuïn del 0 al 10. I vostè mateix es podrà dir, ostres, per què aquesta és la meva zona feble? Perquè tot té una causa. La primera llei de la psicologia és la llei de la causalitat. I què és el que fa que jo em posi un 6 en una cosa, un 7 en una altra cosa i un 8 en una altra cosa? Perquè el que m'interessa és l'autopercepció, el que tu creus que tu, de tu mateix. El que passa és que el que tu creus de tu depèn no únicament del que tu creus de tu, sinó del que tu creus de mi més el que jo crec de tu. I és la interacció d'aquestes 3 variables la que fa que jo tingui més o menys ciència dels meus valors amb cada un dels 4 atributs. Queda clar això? Doncs seguim. A partir de que nosaltres ens hem puntuat i què ens convindria a les persones? Doncs tenir un 7, un 8 o un 9. Un 10 crec que no ens l'hauríem de posar mai, però un 7, un 8 o un 9 ens aniria bé assolir amb el temps. Però quan som jovenets les persones no som segures, perquè la seguretat és conseqüència de l'aprenentatge vital i l'aprenentatge vital triga entre 20 i 30 anys en produir-se. Una persona, segons la meva teoria del millorament personal, no pot assolir la maduresa fins als 40 o 50 anys. El que pot tenir és seguretat prèviament, però molta gent confon,
igual que confonem autoestima amb seguretat, confonem seguretat amb maduresa, i no és la mateixa cosa. La seguretat és la valoració positiva que jo faig dels 4 atributs que la constitueixen: autoestima, autoimatge, autoconcepte i competència sexual. I en canvi la maduresa és aquesta valoració positiva més els mals moments de la vida ben assimilats. Per tant, si jo no he patit, no he madurat. Però a més, si he patit, tampoc he madurat. Perquè no maduro perquè pateixo, sinó en funció de com assimilo el patiment. Per això Huxley deia que l'experiència no és el que et succeeix, sinó allò que tu fas amb el que et succeeix. Si jo aprenc del que em succeeix, maduro. I si no aprenc, em neurotizo. Si resulta que la meva primera dona em deixa, jo dic que és perquè no té bon gust. Si em deixa la meva segona dona, jo dic perquè es sent inferior a mi. Em deixa la meva tercera dona, jo dic perquè està neuròtica. Jo no hi he après res d'aquestes relacions. Ara, quan em deixa la meva primera dona i li pregunto per què em deixa xata, i m'ho explica i corregeixo el que puc, aleshores la segona ja no em deixarà per la mateixa raó. I pot ser que la tercera ja no em deixi per cap raó, perquè la gent ens estima per la nostra maduresa, no per la nostra necessitat de ser estimats. I tot, per tant, va i comença amb la mateixa cosa: l'automillorament i l'autoacceptació com via de la felicitat associada a la maduresa. I per desenvolupar la nostra maduresa i optimitzar la nostra seguretat, la teràpia vital planteja 4 vies: l'actitud positiva, la intel·ligència constructiva, la voluntat i la bondat. Molt ràpidament, què és l'actitud positiva? És la disposició prèvia a l'acció, però creient que allò que jo faig pot ser útil per mi i està al meu abast. A partir d'aquí és quan jo emprenc les meves iniciatives del comportament amb l'expectativa raonable que això pugui portar a bon termini al desig que em fa tenir l'actitud. Correcte? Segon, la intel·ligència. Fixeu-vos que he tingut que posar, igual que hem posat un substantiu amb respecte a l'actitud, perquè l'actitud pot ser bona o dolenta, passa el mateix amb la intel·ligència. La intel·ligència, que és bona per nosaltres i pel proisme, és la intel·ligència constructiva. Però hi ha una intel·ligència destructiva. I qui utilitza la intel·ligència destructiva? Molt senzill. Tot aquell que per autoafirmar-se necessita demostrar al proisme que és més intel·ligent. I si jo et faig sentir malament amb la meva intel·ligència, aquesta intel·ligència no és bona ni per mi ni per tu. És destructiva. Però si jo amb la meva intel·ligència et faig sentir bé, és bona per tu i per mi. Per tant, és molt senzill. Quan utilitzem la nostra intel·ligència, quin és el resultat d'aquesta interacció? Hem estat bé els dos? Ha estat constructiu? Ha estat interessant el diàleg? Encara que tenim aquí autoritats polítiques, faré un comentari amb tot el respecte, perquè a més els alcaldes i els regidors no pertanyen a aquest model d'estructura de poder piramidal, però les grans estructures piramidals de la política, de l'exèrcit, de la religió, de la màfia, ja sé que són coses una mica diferents, però evidentment funcionen de la següent manera. En una estructura piramidal, la persona més bona és la que té menys possibilitat d'arribar a dalt. Per què? Perquè els altres, amb un model de societat competitiva, peguen cops de colze, i en canvi les persones bones no peguen cops de colze. Per la qual cosa la bondat, com veurem, és un dificultador de l'èxit social, encara que és un facilitador de la congruència personal. Però la reflexió que anava a fer sobre el model de relació, perquè fos gràfic, és el següent. Quan li dic a les persones que utilitzin la intel·ligència constructiva, els hi poso el següent exemple. Fixeu-vos bé amb els que fan els polítics al Parlament, fixeu-vos bé, i si voleu ser constructius, feu tot el contrari. I per què ho dic? Molt senzill. Perquè tu veus que quan estan discutint dos,
un ja està apuntant com contradirà l'altre, com demostrarà que ell té la veritat. No, la intel·ligència constructiva és jo t'escolto a tu, miro quina part de raó tens amb el que dius, i el dia que dos polítics de partits diferents s'aixequin i diguin escolta, això que diu vostè em sembla molt bé, i a més jo també crec que faria això, o la meva discrepància és perquè el meu model ideològic és diferent al seu, però jo crec que el seu, evidentment des de la seva perspectiva, això que diu té sentit. Aleshores començarem a tenir relacions constructives, però mentre no sigui així, evidentment el model de relació, com els polítics són un referent d'identificació social, estan contaminant la intel·ligència del model destructiu, quan el que hauríem de fer és impregnar la intel·ligència del model constructiu. I aquí ho intentarem fer. Queda clar que és la intel·ligència constructiva, el que fa és sentir als altres quan l'utilitzes, i la destructiva quan intentes posar-te per sobre dels altres, ridiculitzar els altres o posar en evidència els altres perquè creguin que tu ets millor o saps més que els altres. Després, la voluntat, la gran eina de millorament personal. Tant és així que com amb el meu primer llibre, que va ser el canvi psicològic, parlava de la voluntat ja i deia que qui té voluntat té futur i qui no té voluntat es converteix en botxí dels seus propis projectes. La diferència en la vida entre l'èxit i el fracàs rau en l'exercici de la voluntat. Perquè amb la intel·ligència i amb l'actitud positiva no en tenim prou. Necessitem voluntat, mantenir la perseverança, mantenir l'esforç cap a l'objectiu desitjable. Això és la voluntat. I després he posat una cosa que potser és una mica polèmica, perquè com acabo de dir, la voluntat no és un facilitador de l'èxit social, almenys amb el nostre model de societat competitiu, però en canvi sí que crec que la bondat ha de ser un gran rector del comportament humà amb la societat que entre tots podem construir, que ha de ser més cooperativa i menys competitiva i més humanista i menys, podríem dir, fonamentada amb aquesta competència ferotge de creure que només pot ser feliç qui és més que els altres o qui té més que els altres, perquè la veritable felicitat no està amb el consum desaforat, sinó amb el consum autorregulat i en valors com la democràcia sociològica i com l'ecologia. Quan la nostra societat fonamenti la seva escala de valors socials amb la congruència, amb la realització personal, amb l'amor harmònic i els elements que ens facin tenir èxit a la vida no siguin ser millor que els altres ni ridiculitzar els altres, sinó ser tan bons com el nostre potencial ens permeti, aleshores cada un de nosaltres serà més feliç perquè serà més congruent, però alhora estarà afavorint la felicitat dels altres perquè la seva manera de ser feliç no atentarà contra ningú i afavorirà a tothom. Correcte? Queda clar? Doncs seguim. Aquí teniu l'actitud, aquí tenim l'actitud positiva, aquí tenim la intel·ligència, aquí tenim la intel·ligència constructiva, aquí tenim la voluntat, aquí tenim la bondat i aquí tenim els instruments per afavorir aquest automillorament en funció de l'adequada utilització d'aquests 4 potencials del factor humà. El diàleg interior. Què és el diàleg interior? Neutralitzar les contradiccions. Com es produeix? Ara ho veurem molt fàcilment. Què és les conductes d'autoafirmació? Doncs a partir del diàleg interior jo decideixo allò que he de fer per assolir allò que vull assolir. I tercer factor, el patiment productiu. Què és el patiment productiu? Molt senzill. Aquella manera de patir que t'ajuda a deixar de patir perquè aprens el que pateixes. Gràcies, senzilla. Comencem pel primer aspecte. Diàleg interior. Intercanvi. Si enteneu això, el vostre creixement personal està garantit i per tant la conseqüència natural d'això serà la vostra felicitat. Els que esteu a darrere de tot, hi ha jocs aquí, Dejar que las mujeres se acerquen a mí. Us podeu posar més a prop, Gràcies. És que em sap greu que a sobre que us avorriu els teorets. Diàleg interior.
intercanvi de punts de vista entre l'adult, el pare i el nen. Què són l'adult, el pare i el nen? Doncs són els tres estats del jo. Quan dèiem abans que tenim contradiccions, posarem un exemple. Això ho explico en el meu llibre Tu i jo som 6. I per què dic que tu i jo som 6? Perquè tu tens 3 parts i jo tinc 3 parts. I a partir d'aquí interactuem d'una determinada manera i marca determinades claus d'enteniment o de discrepància. Tots tenim un pare, un adult i un nen. Què és el pare intern? Les normes socials interioritzades. Què és el nen intern? És la nostra part infantil. I què és l'adult? El que ha de conciliar el pare amb el nen. I tots tenim aquestes 3 parts. Jo tinc un pare que em diu només has de fer el que toca, el que és correcte, el que diu la norma, la llei, la convenció, la cultura. Però tinc un nen que diu jo vull fer el que em peti, jo només vull fer el que m'agrada, no vull fer res que no m'agradi. I després ve l'adult i diu, bueno, i com ho arreglo això? Aquest és el gran drama de l'ésser humà. Harmonitzar el plaer suficient que necessita el nen amb el deure necessari que ens imposa el pare. I això només ho podem fer desenvolupant a l'adult. Correcte? I aquí teniu com es fa. Veieu que és fàcil? Sí. Està claríssim, no? Bromes a part, sí que està clar. Mireu, el pare, l'adult i el nen. El pare ens incorpora el sentit del deure. El nen no és que sigui del PP, sinó que es guia pel principi de plaer. I l'adult ha d'incorporar el principi de realitat. I aleshores aquí tenim l'adult que fa un diàleg intern entre les 3 parts del jo perquè les normes socials interioritzades i la satisfacció de les necessitats instintives es puguin conciliar. I la persona madura és capaç d'harmonitzar el plaer suficient que necessita el nen amb el deure necessari que li imposa el pare. Com ho fa? Dialogant i a partir d'aquí informant-se del món extern i per això incorpora el principi de realitat i a partir d'aquí decideix el comportament. Posem un exemple, un altre exemple de quan jo era jove. Quan jo era jove, l'homosexualitat estava no únicament prohibida sinó penalitzada. S'aplicava la ley de vagos y maleantes i peligrosidad social. I si eres homosexual podies anar a la presó. Per la qual cosa, molts anys després, un amic meu, que quan érem jovenets, jo agafava les noies i li posava a sobre perquè jo pensava que era tímid, em va dir, no, és que jo no era tímid, jo era homosexual. Però ho havia d'amagar. Avui en dia no. Per què? Perquè el pare social és més permissiu. I si tu et pots casar, tu ja no necessites amagar la teva condició. Quan jo vaig començar a exercir fa 35 anys com psicòleg i sexòleg i terapeuta de parella, em venien molts casos d'homosexualitat egodistònica. Què és la homosexualitat egodistònica? És aquella sexualitat que tu mateix no acceptes. I l'homosexual diu, no, jo no soc homosexual ni ho vull ser. Per tant, ho és però s'ho nega. En canvi ara ningú s'ho nega. Evidentment, de moment, com t'han educat si ets un nena que t'agradin les nenes, quan descobreixes, com em deia l'altre dia, un senyor, clar, quan jo vaig veure que jugàvem a perseguir noies i em fixava més amb el cul dels meus amics que de les noies, doncs em vaig començar a preocupar. Però, per altra banda, no ens queda més remei que acceptar la nostra tendència. I per què no la podem acceptar millor? Perquè el pare social és més permissiu. Però si ens posessin a la presó o coses pitjors, com fan alguns països, que fins i tot et poden matar, evidentment, aleshores tu reprimeixes la tendència. Però ho apliquem a qualsevol aspecte de la vida. Hi ha unes normes socials que haurien de ser prou restrictives per educar el nostre nen, però no tan restrictives per reprimir el nostre nen. Perquè si jo vull ser madur, he de poder gaudir de determinades coses i prohibir-me'n unes altres. Perquè la veritable llibertat no rau amb el que jo em permeto. Per permetre'm coses no necessito llibertat. Només cal que faci cas al meu nen. Jo tinc llibertat quan em prohibeixo coses. Quan actuo des de l'adult i dic això m'ho permeto i això no m'ho permeto. Això és la llibertat.
la capacitat de limitar-la des de l'adult per nosaltres mateixos, perquè així no ens l'haurà de limitar ningú. Per això apliquem-ho a l'educació dels nostres fills. Quan el teu nen té 14 o 15 anys i diu: mama, a quina hora puc venir? I tu li dius: a quina hora creus tu que has d'arribar? I el nen diu: oh, no em fotis a mi, no em facis dir-ho a mi, perquè ja m'estàs ajudant a regular-me a mi. Prefereixo que m'ho prohibeixis tu, per regalar-me o per acceptar-ho. Però la veritable llibertat és autorregular la llibertat. I això és el que ens ajuda a educar. Queda clar això? Bé, ja sabeu què són les conductes d'autoafirmació, ja sabeu el que és el patiment productiu, aquesta manera de patir, que per patir d'aquesta manera deixes de patir perquè aprens el que pateixes, i aquí us poso uns comportaments contrastats que ens ajuden a patir productivament o no patir productivament. Posem un exemple claríssim. La meva dona em deixa, ara canvio de dona, vinc a aquesta banda, la meva dona em deixa. I la meva dona em deixa, i jo què faig? Com la meva autoestima i el meu nen estan ferits, me'n vaig de festa, m'emborratxo, em gasto tot el meu patrimoni en prostitutes, a sobre m'acomiaden de la feina perquè n'hi ha alcoholitzat, i un any després dic: la meva dona m'ha desgraciat la vida. Quan l'única cosa que ha fet la meva dona és deixar-me. Ara, el mateix supòsit, la meva dona em deixa. I jo dic: per què m'ha deixat la meva dona? M'autocritico, em milloro, torno al gimnàs, baixo pes, conec a la Sánchez Vicario i em caso amb la Sánchez Vicario. Aleshores, l'any dic: gràcies a que la meva dona em va deixar, se m'ha arreglat la vida. Per tant, la meva dona l'única cosa que ha fet és deixar-me. El comportament destructiu o constructiu l'he posat jo. Per això no culpabilitzem els altres. És més, encara que els altres puguin ser la causa dels nostres problemes, la solució als nostres problemes ja no és dels altres, només és nostra. Correcte? I a partir d'aquí, mireu que és senzill, i més o menys crec que m'hi he ajustat al temps que teníem previst. Aquí teniu la fórmula de la felicitat de les persones madures. Aviam si de tot el que he dit ha quedat prou clar això. Esteu d'acord que la seguretat més el patiment productiu ens porta a la maduresa? Esteu d'acord que la maduresa més l'adequada gestió de la realitat des de l'adult, harmonitzant el plaer suficient que necessita el nen amb el Déu necessari que ens imposa el pare, ens pot portar a la realitat? Doncs ja ho teniu clar. A partir d'aquí un any, quan torni a Puigcerdà, no vull veure ningú que em digui que encara no és feliç. Correcte? Seguretat, maduresa i reflexions sobre la felicitat, que són unes humorístiques però que alhora reflecteixen molt bé les actituds vitals que la afavoreixen i la dificulten. La primera és de François Chateaubriand, que diu: la veritable felicitat costa poc, si és que ara no és de bona mena. És el model de felicitat que plantegem els humanistes. Poc consumisme i més realització personal. Un consum selectiu, autogestionat des de l'adult. No li deixem que el nen sempre mani amb les nostres eleccions, perquè aleshores estarem en mans del nen, quan el nen ha d'estar en les mans de l'adult. Correcte? La segona és de Confuci, i per això he dit que la nostra felicitat només pot ser si som persones madures, perquè només sent persones madures podrem ser feliços amb tot, perquè podem ser feliços sempre, perquè podem ser i sabem ser feliços amb tot. Correcte? La tercera, de Walter Savagelando, segurament la bondat no fa tan feliços els homes com la felicitat els fa bons. És així. És més, a la felicitat personal faig una reflexió en què dic que les persones no són infelices perquè són dolentes, sinó que és al contrari, són dolentes perquè són infelices. Una persona feliç no s'aixeca pel matí dient aquí molestaré avui. Per tant, si som feliços,
serem bones persones, no serem dolents. És impossible ser dolent si ets feliç. Si ets feliç des de l'adult, si ets feliç des del nen, sí, perquè aleshores el que faré jo és prendre a cada un de vosaltres allò que jo vulgui tenir i seré dolent, perquè a tu et prendré a la dona, a tu et prendré l'alcaldia, a tu et prendré, si puc, a tu et prendré el patrimoni, o sigui, perquè aniré enganyant a tothom, perquè el que voldré és que el meu nen gaudeixi, però si ho faig des de l'adult, respectaré a tothom i intentaré conciliar el dret al meu propi gaudi amb el dret que teniu vosaltres al vostre propi gaudi i aplicaré el principi de l'egoisme positiu i que s'ha d'aplicar amb el mateix sentit que apliquem la llibertat. La llibertat i l'egoisme nostre acaba quan el nostre exercici comença a afectar i limitar el dret de l'altre a gaudir d'aquella característica, sigui la llibertat o sigui la felicitat. La següent és d'Alfred de Musset i diu: els projectes de felicitat són potser l'única felicitat d'aquest món. I aleshores jo els proposo que cada un de vostès es plantegi quina és la seva felicitat. O sigui que subjectivitzi la felicitat. Què és la felicitat per mi? I quan tu sàpigues el que és la felicitat per tu, sabràs el que has de fer per anar pel camí de la felicitat, però alhora podràs gaudir d'una reflexió sobre la felicitat que és de les que més m'agrada, la Margaret Lee Runbeck. La felicitat no és una estació a la que s'arriba, sinó una manera de viatjar. Actitud positiva, intel·ligència constructiva, bondat i voluntat. Aquest és el camí de la felicitat que proposem els humanistes. I, de tota manera, si algú de vosaltres d'aquí un any no és prou feliç, que no desesperi, perquè com deia Unamuno, una de les avantatges de no ser feliç és que pots esperar la felicitat. Per tant, si vostès són feliços, felicitats. I si no són feliços, espero que aquesta conferència hagi contribuït a la recerca de la seva felicitat. Gràcies per la seva atenció. Que es llibre no. No. Qualsevol cosa, teniu la nostra adreça Sí? Bé, doncs obrim torn de preguntes. Aquí a l'esquerra, ara hi arriba el micro. Hola, bona nit. Sí? Sí? Hola. Gràcies per la conferència. Una pregunta. Orgull i felicitat poden ser compatibles? L'orgull entès com la satisfacció de l'adult per haver fet alguna cosa bona, sí. Quan és l'orgull del nen de creure que els altres el trepitgen o que ell està per sobre dels altres, l'orgull és dolent. Per tant, ser orgullós és dolent, però sentir-se orgullós és bo. Jo em sento orgullós i faig les coses bé i sóc orgullós precisament perquè no vull reconèixer que les faig malament. Sentir-se orgullós és una qualitat de l'adult i ser orgullós és un defecte del nen. He contestat a la teva pregunta? Gràcies. Més preguntes? Quin silenci. Si no hi ha més preguntes, doncs passarem... Sí, allà. Ho feu bé, així el micro va passant d'un costat a l'altre de la sala. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ens podria parlar una miqueta de l'enveja i del gelos? No se sent la pregunta, a veure? Sent ara? Perdoni, és que es veu que això no... Ara et porten un micro en condicions. Era ara? Sí, ara. Ara sí.
Sí, perdó, bona tarda. Escolti, ens podria parlar una miqueta de l'enveja i dels gelos, que no n'ha parlat? Sí, d'aquest tema parlo dos llibres meus, L'art d'enamorar i Amor al segon intent. La gelosia és una necessitat del nen de ser estimat i de no perdre el subjecte amorós, perquè en el fons la seva inseguretat fa que necessiti constantment mostres d'afecte, però alhora està relacionada amb tres variables. Allà si t'ho explico bé i ho sintetizo, perquè clar, és un dels temes cabdals del meu llibre L'art d'enamorar. La gelosia és la interacció de tres variables. És l'estimació que tinc cap al subjecte amorós, més el dèficit d'autoestima que tinc jo mateix, més la conducta agreujant de l'altra persona. Per tant, si jo veig que la meva dona amb el botanero al llit, evidentment tinc una conducta agreujant. Però si reacciono des de l'adult, què faré? Diré, xata, vaig a preparar el sopar mentre acabeu. Reaccionaré adaptativament. Però si estic molt neuròtic, què faré? Pues li pagaré una pallissa al botanero, i si és més fort que jo, pues li pagaré una pallissa a la meva dona. Intentaré neuròticament resoldre la situació. Per tant, si jo fos una persona segura, seria menys gelosa, perquè quan jo autoestima tinc, menys sensible soc als signes externs. I en qualsevol cas, si tu tens un comportament impropi, el que jo faré és reaccionar de manera adaptativa. I diré, xata, què passa? Parlem, i si ja no m'estimes prou, doncs, no sé, mira, de moment tindràs votant, no? Doncs mira, ja tens, ja has fet una bona elecció. I deies també l'enveja. L'enveja sempre és del nen. I mira, Bertrand Russell té una frase genial. Bertrand Russell deia, si volem que el món millori, hem de canviar l'enveja per admiració. L'enveja és la creu de la cara de l'admiració. Jo admiro a les persones perquè veig en ella atributs positius i l'admiració em serveix d'estímul per fer un aprenentatge per modelació. En canvi, l'enveja és, jo envejo des del nen i no vull ser com l'altre, sinó que vull destruir a l'altre perquè és millor que jo. Per tant, l'enveja és un dels sentiments més destructius de l'ésser humà i rau amb el nen immadur. I l'admiració és un dels sentiments més positius i que més poden contribuir a l'automillorament perquè el gestiona l'adult. He contestat a la teva pregunta? Més preguntes? De tota manera heu dit que serien fàcils, Alguna pregunta més? Doncs gràcies, professor Bolinches, i gràcies a vosaltres. la paraula a l'alcalde per la part institucional. Moltes gràcies a totes i a tots. Seguidament li passarem la paraula al president de l'AOSA, de l'Associació Universitària de Cerdanya, el senyor Francesc Armengol, perquè ens dirigeixi unes paraules de benvinguda a motiu d'aquesta inauguració de la Universitat d'Estiu Ramon Llull 2014. Gràcies, alcalde. Bon nit a tothom. Il·lustre alcalde de Puigcerdà, secretari general i directora de la Universitat d'Estiu Ramon Llull, alcaldes de la comarca, regidors, conferenciant, professors, alumnes, amigues i amics de l'AUCER, senyores i senyors, molt bon vespre a tothom. Encetem una 16a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Potser des de fora pot semblar una rutina, mira, ja en porten 16. Doncs no. Realment, potser fer la primera, potser fer la segona, van tenir la dificultat dels inicis, però quan portes les 16 és quan poden venir les dificultats, perquè hem de seguir treballant-hi tots. I a més no és ni la 10a ni la 15a, com l'any passat, que hi havia la il·lusió de poder celebrar fins i tot un aniversari. Doncs som feliços perquè tots els companys i companyes de la Universitat Universitària hem treballat per poder arribar avui a inaugurar la 16a edició i ja parlant de què farem l'edició de l'any que ve. Hem pogut ser enguany continuistes en el que era la graella de cursos, tant en cursos com fins i tot en pressupost, perquè els temps ens toquen, però hem volgut reforçar el que era el territori, per exemple amb el curs de botànica o amb el curs amb el Departament de Medi Ambient, el que és el sector primari, tant reforçant-lo als alumnes com també amb professors de la comarca,
perquè creiem, com deia l'alcalde a dia de roda de premsa, que si tenim professors bons a la comarca també hem de ser capaços de poder-los utilitzar. Hem volgut equilibrar la graella amb cursos tècnics, amb cursos científics, divulgatius i alguns també amb una nota d'alegria perquè l'estiu també toca. Per exemple, el que tenim de còctels d'estiu aquest any, que també es poden fer dintre d'una setmana universitària. Aquest any, durant tota la universitat d'estiu tot l'any, que són els cursos que fem al llarg de l'any, hem fet cursos a Alp, hem fet cursos a Bolvir, hem fet cursos a Puigcerdà, ja han passat per les nostres aules més de 200 alumnes i a les diferents conferències que hem fet hem tingut la sort que ens hagueu acompanyat a totes. Per tant, des d'aquí us volem agrair perquè gràcies a la vostra participació ens és molt més fàcil des de l'associació anar preparant diferents coses. La nostra universitat d'estiu també és un còctel. Una bona base acadèmica, amb la Universitat Ramon Llull al costat, una bona base institucional. Jo crec que l'Ajuntament de Puigcerdà és un membre més de l'AUCER i això s'ha d'agrair, alcalde, per tant, moltes gràcies. Gràcies també a tots aquests sponsors que veieu aquí, patrocinadors. Molts porten 16 anys amb nosaltres i alguns s'hi van incorporant. Això també ho posem a la coctelera, perquè realment si ells no hi fossin també seria molt difícil poder arribar aquí. I com ho acabem d'arrodonir-ho? Acabem d'arrodonir-ho doncs, barrejant-hi els cursos, les classes magistrals com la d'avui, la pujada a la nit dels estels de mà de la Molina i poder veure la Cerdanya il·luminada des de 2500, unes notes d'art i música, com serà música de hip-hop al llac de Puigcerdà el dimecres, i com no, el sopar de gala que farem dijous, on ens omple realment de joia poder donar per 12è any consecutiu un premi de 1.500 euros, el Premi AUCER Vila de Puigcerdà, el millor estudiant de la Cerdanya. I també l'amic AUCER. Els AUCERs necessitem amics per poder tirar endavant això. I aquest any hem fet amic AUCER a l'escola Alfons I, que és on ens venim allotjant d'alguna manera al llarg d'aquests 16 anys. I també divendres, per acabar la conferència de la Muriel Casals. Doncs amb tots aquests ingredients ben barrejats, cada estiu intentem servir-vos un còctel molt fresc, que el serveixen tots els companys i les companyes de l'AUCER amb la seva essència. Esperem que aquesta setmana el gaudiu i que sigueu molt feliços. Gràcies per participar amb nosaltres. Bona nit. I secretari general d'aquesta universitat. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor Albert Piñeira, alcalde de Puigcerdà, senyor Francesc Carmenol, president de l'AUCER, senyor Antoni Bolinges, psicòleg i conferenciant, autoritats civils, membres de l'AUCER, professors i professores, estudiants de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, senyores i senyors, amigues i amics, bon vespre. És un goig ser aquí un any més, aplegar-nos un altre cop en aquesta sala i fer aquest acte d'inauguració de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Jo vull agrair molt especialment l'acollida a l'Ajuntament, al senyor alcalde, sobretot pel seu suport constant, el suport de l'Ajuntament des de sempre a la Universitat d'Estiu i en general, de fet, a totes les activitats que fa la Universitat Ramon Llull. I també, per suposat, un agraïment molt especial a tot l'equip humà de l'AUCER pel seu gran treball, un treball que és continuat al llarg de tot l'any i sobretot pel plaer que és treballar colze a colze amb ells en la construcció d'aquest projecte que jo crec que és una meravella, és a dir, el fet de transformar per una setmana la capital de la Cerdanya en capital universitària, capital de la cultura, punt de trobada i un punt de trobada que molts esperen ja al llarg de tot el curs, tenir aquest espai d'una setmana de formació, doncs crec que és un goig. La Universitat d'Estiu Ramon Llull, ho podem dir amb satisfacció, s'ha convertit al llarg de tots aquests anys en una universitat d'estiu de referència a Catalunya, gràcies a l'interès del públic en la darrera edició, i ho anem consolidant així. Ens hem convertit en la primera universitat d'estiu en nombre de matrícules a Catalunya, una universitat d'estiu presencial, i la segona en alumnat no universitari de la xarxa Vives d'universitats. Per tant, és una bona fita i, sens dubte, bona part d'aquestes xifres són gràcies a la resposta de Puigcerdà. Nosaltres diem que certament una universitat com la nostra, que té com a lema ser i saber, és una universitat
compromès amb la qualitat docent, compromès amb una recerca d'alt nivell, amb la formació d'excel·lents professionals. Tot això és el catàleg de títols oficials i títols propis, des dels graus fins a la formació de postgrau i tercer cicle, però sens dubte és una universitat compromesa amb la societat, una universitat compromesa amb la transferència de coneixement. Això vol dir estar especialment receptiu a aquells que tenen ganes d'aprendre, d'ensenyar, d'ampliar coneixements i amb aquesta idea d'una formació continuada al llarg de la vida, que sigui oberta, que sigui integradora, que sigui acollidora de molta i molta gent. I sens dubte l'espai de l'estiu i la universitat d'estiu això ho permet, això ho facilita. Enguany el programa de la Universitat d'Estiu Ramon Llull té el lema aquest de comparteix experiències, comparteix coneixement. I és aquest una mica el sentit que li volem donar. És una àmplia oferta de cursos i jornades que van des de temàtiques tan diverses com poden ser els idiomes, les ciències, l'enginyeria, l'arquitectura, el creixement personal, les ciències socials, etc. I enguany hem ofert també una novetat, que ens sentim molt orgullosos, que és l'oferta d'una Summer School, és a dir, específicament una universitat d'estiu adreçada a un públic internacional que vulgui compartir una experiència educativa d'excel·lència en determinades àrees. I de fet, cada cop més ho veuran que les universitats i les universitats d'estiu veuen l'oportunitat en aquest espai de fer això, obrir-se a nous públics, donar-se a conèixer i que això permet obrir el que seria el ventall de possibles alumnes, de possibles participants a altres públics que potser durant el curs, durant l'any, no s'acosten tant al que seria la universitat. I per nosaltres això és un gran valor. En el marc d'aquest programa hi destaca una singularitat pròpia i amb llum propi el que és el programa de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, que de fet s'organitza conjuntament amb l'AUCER i que, com dèiem, ja està en la 16a edició. Sens dubte, la força de la Universitat d'Estiu Puigcerdà i el seu èxit, ara ho dèiem ja, una 16a edició pot donar la sensació que ja hi ha tot un gran recorregut i així és, però sens dubte el que hi ha també és una major exigència any rere any i més en un moment en què la situació no és especialment fàcil, que fan que hi hagi aquí alguns ingredients, parlàvem aquí d'un còctel, és a dir, que composat per molts ingredients d'algun d'aquells que es veuen i els que els tasten a simple vista i s'identifiquen, i alguns altres que potser són aquell toc especial, potser més poc perceptible, però sens dubte a vegades encara són més la clau de l'èxit, aquells que poden ser més evidents a primera vista. Quins són aquests elements d'aquesta, diríem, fórmula màgica? N'hi ha molts. Jo crec que un i molt clar és el seu arrelament en el territori i la implicació dels diferents agents. Deia, i ho dic amb moltíssima sinceritat, ho sap, un esment molt destacat a l'Ajuntament de Puigcerdà i el seu suport, el compromís i l'aposta ferma aquesta continuada que la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà sigui any a any una realitat i donant suport a l'AUCER en aquesta iniciativa. Jo crec que és una mostra de política municipal que mostra sensibilitat pel que és la cultura, pel que és el coneixement, pel que és el saber. I sempre s'ha dit, és a dir, Catalunya és un país, ara que estem en aquests moments de reflexió de futur en aquest procés, és a dir, quines són les nostres fortaleses, els nostres punts forts? Doncs sens dubte el nostre capital humà, la nostra gent i la iniciativa social. Jo crec que AUCER en aquest sentit és un exemple molt clar d'aquest dinamisme i d'aquesta fortalesa de la iniciativa social catalana, perquè això, després de 16 anys, com us deia, malgrat que tots sabem que els moments no són fàcils, aconseguir mantenir aquest elevat nivell d'inscripcions i a més, sobretot, acompanyat d'una oferta formativa de qualitat, que aplega això al voltant d'uns 13 cursos, jornades, l'aposta sempre molt clara per les activitats culturals que es van desenvolupant paral·lelament a
programa acadèmic, doncs crec que són una mostra del que vol dir, del que significa fer aquesta aposta per la Universitat d'Estiu a Puigcerdà i de la qual la Universitat Ramon Llull se'n sent molt orgullosa. I, sens dubte, components de molta dedicació, de molt esforç, de molta constància, de molta perseverança, que són el que fa any rere any cercar els millors professors, buscar aquelles temàtiques que puguin ser d'actualitat, és a dir, enguany el tema de la història vinculat al tricentenari, és a dir, veure com això també ens permet en aquest espai de la Universitat d'Estiu reflexionar sobre això, i això juntament amb els cursos per als fidels, podríem dir que són aquells que tenen aquest públic fidel entregat, el curs d'òpera, per exemple, n'hi haurien d'altres que són aquells que any rere any van aplegant i congregant aquí a Puigcerdà aquest grup, equip humà que té ganes de formar-se i de compartir. I, sens dubte, un element clau d'aquest programa que el configura el que és la jornada professional de metges, que crec que fa també consolidar aquest espai de formació a l'estiu com un espai idoni per al reciclatge professional, per l'espai de trobada, per l'intercanvi de col·lectius professionals. Jo, deixeu-me dir només per acabar, és a dir, diguem quins són tots aquests ingredients: arrelament al territori, iniciativa social, esforç, constància, hi ha molts d'aquests elements, però jo crec que hi ha un element molt clau d'aquest èxit, que és la qualitat humana i professional de l'equip que hi ha al darrere de tot aquest projecte i l'entusiasme i la gran passió amb la que es tira endavant aquest projecte. El conferenciant que avui ens ha fet la lliçó inaugural jo crec que en sap un niu de tot això de les passions, i el senyor Bolinche segurament sap aquella frase que li atribueixen a Hegel que diu que res al món s'ha fet sense una gran passió al darrere, i segurament jo diria no puc estar-hi més d'acord. És a dir, aquí ens deia els projectes de felicitat són potser l'única felicitat d'aquest món, jo crec que el projecte Universitat d'Estiu Ramon Llull és un projecte de felicitat, és a dir, és aquesta, jo crec que compleix realment aquest ingredient de projectar en una idea que li veus un sentit, projectar tota aquesta dedicació, aquest entusiasme per tal d'aconseguir uns resultats que saps que reverteixen en un benestar comú i molt millor per tots. Moltes felicitats per la vostra feina, moltes felicitats, Francesc Armengol, moltes felicitats, Maria Àngel, moltes felicitats a tota la gent de l'Auser i a tots els que col·laboreu voluntàriament en fer possible aquesta Universitat d'Estiu. Sens dubte, felicitats i moltes gràcies especialment a les entitats col·laboradores que contribueixen a fer-ho possible, i gràcies a vosaltres, als protagonistes, als alumnes, a tots els participants de la Universitat d'Estiu per la vostra confiança en aquest projecte. Només desitjar-vos, que espero que ho gaudiu molt i que carregueu molt les motxilles durant aquests dies de bones experiències i de bon coneixement. Gràcies a tots i bona Universitat d'Estiu. Permeteu-me que comenci amb l'agraïment a l'Antoni Bolinches per la seva magnífica i amena i distesa conferència i, a més, molt pedagògica, molt clarament explicada sobre la felicitat personal com a recerca interna i com a gran aspiració de l'ésser humà i que l'hem de buscar dins nostre amb aquest enfoc tan humanista que li has donat. Com a enfoc humanista té aquesta Universitat d'Estiu i com a enfoc humanista té la nostra universitat, la Universitat Ramon Llull. De fet, abans hi feia referència la secretària general amb aquest eslògan Ser i saber, o més específicament amb l'eslògan d'aquesta Universitat d'Estiu, que és compartir experiències i compartir coneixement, que jo crec que és un punt més encara elaborat que el ser i saber. De fet, l'Emmanuel Mounier, que era un personalista, en el fons també, per tant, un humanista, deia que separada de tota vida interior, la cultura pot ser el foc superficial d'un esperit que no es compromet en ningú lloc i gaudeix sense estimar. I els personalistes afegien que l'essència del verdader home s'expressa en la cultura, de manera que l'home no és un animal de naturalesa, sinó un animal de cultura. Va ser la manera com
en el segle XX en un marc de convulsions i de moltíssimes teories de tota mena, teories polítiques, teories econòmiques, teories socials, que posaven per sobre de la persona entitats superiors, una ideologia, un dogma, el capital, la lluita de classes. Vam tornar als orígens de l'humanisme, d'aquest humanisme que va començar a l'època del Renaixement, on sortint de l'obscuritat de l'etapa medieval es buscava posar en el centre la persona, i adaptat al segle XX, posant encara més èmfasi no només en la condició humana, sinó sobretot en la persona, on parlaven de la importància d'aquestes coses, de la felicitat de la persona, de l'economia, de la cultura, etc. En certa manera això és el que hem parlat avui en aquesta conferència, i en certa manera també això és el que pretén aquesta universitat, ser un lloc de cultura. Les universitats per definició són un lloc de cultura, cultura al servei de quelcom, perquè la cultura o el coneixement sense res al darrere no serveix de res, i sobretot també cultura que ens serveixi per gaudir i per tant en definitiva per ser un punt més feliços. En una universitat que és difícil de definir-la perquè estava apuntant alguns adjectius, havia apuntat diferent, aquest és molt tòpic, però una universitat que en el fons és un punt irreverent, rebel, eclèctica, dinàmica, a vegades fins i tot amb un punt d'irracionalitat. Jo diria una mica com el jove que es rebel·la contra les normes i que per tant fuig de tota convenció social, però que alhora és capaç de donar el millor de si mateix i que, per exemple, quan els demanem que ens col·laborin en algun programa de voluntariat a favor d'una causa pública o d'una causa social, dona el millor de si mateix. Doncs en el fons, en aquest diàleg interior es mou sempre aquesta universitat, que és això, és diferent, un punt rebel, dinàmica, eclèctica, però que alhora també busca la qualitat, el rigor, la disciplina, etc. i que sobretot el que pretén és estar al servei del coneixement. Aquestes han estat sempre les funcions clàssiques d'una universitat, la docència, la recerca i la transferència del coneixement, però sobretot amb aquesta doble visió de cultivar l'intel·lecte i cultivar la part més dels sentits, o la raó i els sentits, en definitiva, aprendre i gaudir amb aquest aprenentatge. Per tant, aquí trobarem una miqueta de tot i es veu a la graella de cursos, el coneixement clàssic, que per definició el coneixement clàssic escrit en paper i transmès oralment, també en paper pautat, perquè en aquesta universitat també s'hi fa música, però coneixement que també es transmet a través del moviment, de l'exercici físic, de la introspecció, de la vista, del paladar o de l'oïda. I això és el que trobarem en aquesta graella de cursos. En un costat hi trobarem cursos parlant de l'Arsal, una cosa molt cartesiana i molt pels juristes, parlar de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Per tant, els que veniu del món de l'administració local trobareu una cosa molt cartesiana, però al costat, com es deia abans, també hi trobarem, per exemple, un curs de còctels d'estiu, i el dia de la conferència, ara avui sembla que ha millorat una mica, deia que potser nosaltres el que ens haurem de plantejar de cares al proper any és que més que fer un curs de còctels d'estiu, que és molt mediterrani, ja que tenim aquí el clima que tenim, potser hem de fer un curs de vi calent, que ens aproparem més a la mentalitat centreeuropea i escandinava, que potser per climatologia se'ns hi aproxima més. Per tant, en definitiva, una universitat que amb la seva graella i amb la seva oferta és oberta de mentalitat. De fet, aquesta també ha estat una de les tasques que sempre ha tingut la universitat històricament. Anar un punt per davant de les normes i les convencions socials, i això també es nota amb la graella de cursos. I també que és oberta de cares a la societat. Un dels problemes que sempre se li ha dit a la universitat clàssica, és que era endogàmica, reclosa en si mateixa, tancada. I aquesta universitat, des que es va crear ara fa 16 anys, el que ha volgut és ser una universitat oberta a la societat, oberta a tothom, que sí que hi ha una oferta formativa que és el tronc d'aquesta universitat, però que també fem activitats obertes al públic en general, com la que estem fent avui, com la conferència de Cloenda, o com la nit d'arts, o com la nit dels estels. Una universitat que és la suma de 4 agents, que també en aquest sentit hi ha barreja de públic i privat, la Universitat d'Estiu, la SAIE, Enginyeria i Arquitectura La Salle, l'AUSA, l'Associació Universitària de Cerdanya i l'Ajuntament de Puigcerdà, i per tant que en aquest sentit també és contradictòria, perquè les universitats per definició són públiques o privades, i aquí tenim una barreja de tot. Som una universitat pública alhora i privada alhora, i que fins i tot és una contradicció en si mateix, perquè parlem d'universitat d'estiu i fem activitats tot l'any. Per tant, la nostra seria la universitat d'estiu tot l'any. També crec que aquest és un dels grans salts qualitatius que ha fet aquesta universitat. El poder tenir una setmana gran dedicada a la cultura, a l'aprenentatge i a la transmissió del coneixement, que és el que inaugurem avui, però que també hem estat capaços
i aquest darrer any ho he pogut veure, com en els anys precedents, de fer un salt qualitatiu en el sentit de poder ampliar la nostra oferta formativa i pel públic en general al llarg de tot l'any. Que una universitat, com deia, que és contradictòria, però que és la nostra universitat, que ens en sentim molt orgullosos i que crec que en els últims anys hem fet un salt qualitatiu i quantitatiu important i que ens ha permès arribar fins a aquesta 700a edició. Com deia abans el president, i ho parlàvem el dia de la roda de premsa de presentació, lo complicat d'una iniciativa no és celebrar una primera edició, que això és relativament fàcil, sinó poder posar el 16 al davant del nom, Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Per tant, voldria agrair a tots els agents que hi participen, a la Universitat Ramon Llull, per tant, Ana Berga, moltes gràcies per estar al nostre costat i per posar-nos-ho fàcil, i per descomptat també a l'Associació Universitària de Cerdanya, perquè si aquesta universitat és el que és, en gran part és gràcies a tota la gent que hi ha darrere, els voluntaris, aquest exèrcit, però que és un exèrcit cívic al servei de la cultura i del gaudi. Per tant, gràcies a l'AUSER per la feina que feu, perquè sou gran part, una grandíssima part de l'èxit d'aquesta universitat. I gràcies també a la llarga llista d'esponsors privats, patrocinadors, col·laboradors, persones anònimes que d'una manera o altra també feu possible aquesta universitat. Una universitat que és molt cerdana, i això ho veieu amb el professorat, amb les temàtiques, amb els alumnes o amb el ressò que tenen les activitats obertes al públic en general. Abans la doctora Ana Berga ho deia amb la paraula, crec que molt ben definida i molt ben trobada, esperada. Jo crec que aquest adjectiu s'hi escau molt, però que alhora, com deia, també és una universitat oberta a tothom, a tot el professorat que ve d'arreu, als alumnes que venen d'arreu, a la comunitat universitària en general, que ells també l'esperen i molt. I una universitat que també és oberta als graduats i llicenciats universitaris, als doctors universitaris, però que alhora també és oberta i que s'hi apunta gent que en el seu dia, quan era jove, no va tenir l'oportunitat de trepitjar una aula universitària o una facultat universitària. En aquest sentit, apropar el coneixement a tothom, jo crec que aquesta és una de les grans grandeses que té aquesta universitat. I en definitiva que combina canvi i continuïtat o tradició i actualitat. També ho veiem amb els cursos, els més històrics o els més arrelats, el de creixement personal, el d'òpera que s'hi feia referència abans, però una graella que permanentment s'actualitza i està al dia amb les temàtiques d'actualitat. Una universitat que premia l'excel·lència i és agraïda amb la gent o amb els col·lectius que l'han ajudat, i aquí trobem la raó de ser del Premi Amic Auser i del Premi Auser Vila de Puigcerdà pel millor estudiant universitari, i en definitiva que aporta un punt o un colofó important al que és el nostre mes de juliol a Puigcerdà, on tenim la setmana cultural, la setmana universitària i la nostra festa major. Per tant, en definitiva, el que pretenem és que la cultura, el coneixement i l'oferta lúdica, que també és important, els posem tots junts en aquestes 3 setmanes per aprendre a cultivar la cultura i gaudir-ne, que jo crec que també pot ser una de les fórmules que, com deia el doctor Bolínches abans, ens ajudi en aquesta recerca de la felicitat que tots busquem. Per tant, espero que sigui així, que tinguem una molt bona setmana universitària. Gràcies a tots i declarem formalment inaugurada la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà 2014.